Gràcies, presidenta. Avui ens trobem aquí en principi per encetar aquesta 13a legislatura. Dic en principi perquè amb les intervencions que hem sentit en aquest faristol no sembla que hi hagi gaire pressa per encetar-la. No sembla que hi hagi pressa per fer front a la crisi múltiple que tenim a sobre, per construir aquestes bases d'un nou país que no deixi a ningú enrere. I llavors aquí estem esperant que comenci aquesta legislatura, que podria haver començat divendres, perquè hi ha qui se sent lluny del consens de la majoria per un rescat social en clau de sobirania. Però saben qui no pot esperar? Les desenes de famílies desnonades cada dia, milers cada any, per qui potser sí és urgent activar quan abans millor la recuperació dels habitatges buits en mans de grans tenidors. Per les 221.000 persones en pobresa extrema i 129.000 persones en risc d'arribar-hi, potser sí que és urgent fer efectiva aquesta modificació de la renda garantida mentre s'engega el pla pilot de la renda bàsica universal. Potser sí que tenen pressa les milions de persones que encara no estan vacunades perquè la sanitat està infradotada de recursos o perquè directament no tenen accés al sistema sanitari perquè no tenen ni padró. O les que omplen les llistes d'espera interminable i que necessiten que ens sortim ja de les limitacions d'aquest govern en funcions i que ens posem ja a treballar per desplegar les mesures necessàries en un nou cicle amb totes les eines disponibles. Davant d'aquestes situacions no podem continuar carregant tot el pes de la crisi econòmica i social a les espatlles de les classes populars, perquè tenim pressa. Ara mateix, tot el que no sigui assegurar una vida digna ha de restar en segon pla. Per tot arreu sentim la crida a la unitat. No acabem d'entendre què és el que pot estar impedint aquest consens en una situació d'emergència tan clara i amb uns objectius comuns que en principi també ens semblen de consens. Si potser és una qüestió de desconeixement de com treballar-la, haurem de mirar al carrer per veure'n alguns exemples. La unitat de tots els sectors de la salut que van ser capaces de convocar una vaga sectorial insòlita per reclamar una sanitat 100% pública i de qualitat. La unitat de les treballadores de la llar que s'autoorganitzen en sindicats per defensar els seus drets laborals, o la de les interines d'educació infantil que fins i tot van aconseguir impulsar una llei d'estabilització del sector la passada legislatura. La unitat com la de la plantilla d'Iqoxe, que com hem vist avui encara s'han de continuar manifestant i convocant vaga per exigir a l'empresa més seguretat perquè les administracions públiques segueixen mirant cap a una altra banda. La unitat com la del moviment de l'habitatge que mobilitza milers de persones per defensar un dret a l'habitatge digne i en contra de la pobresa energètica. O la dels centenars de persones i organitzacions que es van concentrar el passat 13 de març en resposta a la patronal per mostrar que la unitat popular és el motor de casa nostra i que sense classes populars no es pot tirar endavant cap projecte de país. Els carrers estan units i mobilitzats, lluitant per la vida digna. Què cal fer perquè la vida de les persones esdevingui una prioritat dintre d'aquest Parlament? Hauran de complicar les concentracions aquí a la porta perquè els veiem i els fem cas. Tenim pressa perquè la vida de la gent no pot esperar. I per això nosaltres portem setmanes treballant per aquesta unitat i per poder votar avui que sí. Perquè a banda de veure les emergències, que sembla que tothom les ha vistes, cal trobar els consensos per pal·liar-les. I abstenir-se o votar en contra no treballa ni camina cap a aquestes solucions. Dilatar aquesta investidura innecessàriament demostra la desconnexió de les institucions respecte a l'emergència que està vivint aquest país a nivell social, sanitari, econòmic, ecològic i democràtic. Cal posar-se les piles perquè a la majoria d'aquest país els hi va la vida. Moltes gràcies.